Els verbs psicològics. A la gramàtica, i em sembla que ja us ho he dit algun altre dia, el món dels verbs psicològics té moltes implicacions de moltes menes. De pronominalització, de repetició de pronoms, d'estructura, de tipus de complements. Aquí comentarem que, finalment, la gramàtica, veieu aquest tradicionalment que tenim al mig de la pàgina 32, parlen dels verbs del tipus agradar, en parlen llargament, i diuen també s'hi pot afegir el verb encantar, agradar molt, que té tradicionalment un ús transitiu. El complement en datiu pot ser silenciat i aleshores l'experimentador de l'estat expressat pel verb s'interpreta genèricament. Bé, ens interessa també s'hi pot afegir el verb encantar, o sigui, encantar pot funcionar com agradar. A la Maria li encanten les maduixes. Una mica a contracor, també s'hi pot afegir el verb encantar, que té tradicionalment un verb transitiu. Si us llegiu tota l'explicació, veureu que aquí el que hi ha és el verb encantar ha canviat de significat. Quan la bruixa encanta el príncep i el converteix en gripau, encantar és un verb d'acció. I l'encanta, complement directe. La bruixa encanta el príncep. Innegociable, és així. Hi ha una acció. Ara, quan aquest verb encantar hem passat de fer-lo servir amb aquest valor a agradar molt, ja no és un verb d'acció. Ja és un verb dels psicològics del tipus agradar. Tant que és agradar molt. L'única diferència amb agradar és el grau. Què ha passat? Què hem fet amb això? Convertir el complement en indirecte. El que era el príncep convertit en gripau directe, doncs ha passat a ser maduixes indirecte. Ai, la persona, la Joana. Sí, la Joana és el complement indirecte. A la Joana li encanten les maduixes. Falta incorporar-ho al DIEC. El DIEC encara no hi surt aquest valor intransitiu del verb encantar. Però tampoc hi ha cap exemple en tercera persona, que dius, si tu continues considerant que el verb ha de ser transitiu, posa-hi, al Joan l'encanten les maduixes, no? No són, m'encanten, t'encanten, que això, aquests no tenen cap problema. Aquests no tenen problema. Sí, sí. Llavors aquí jo crec que el canvi no serà posar-hi el... Vaja, no, òbviament, si la gramàtica ja l'ha acceptat, el que faran és acceptar l'ús intransitiu amb aquest significat d'agradar molt. Ja està. Llavors aquí, aviam, a l'altra pàgina, a la pàgina 33, tenim els casos de preocupar i molestar, que també són, que també ens han fet ballar el cap. Aquí diuen que el que ara us explicaré no és general. Hi ha parlants que ho fan més i parlants que ho fan menys, parlants que veuen més clar el canvi de significat que d'altres. S'assembla al que us acabo de comentar del verb encantar, però no és ben bé el mateix. Molestar. Si jo dic a la Laura la molesten els nens, vol dir que té els nens aquí tota l'estona. A la nena li molesten els nens, vol dir que no li agraden. Llavors, hi ha un valor del verb molestar d'acció, que és empipar, on el complement és transitiu. I en canvi hi ha un valor que no és d'acció, que és psicològic, i llavors en aquest cas el complement és intransitiu. Per tant, la molesten i li molesten volen dir coses diferents. Hi esteu d'acord? Sí. Amb el verb preocupar pot passar el mateix, però no és, o sigui, no és tan unànime. La percepció que li preocupa és un estat i la preocupa és... clar, tampoc com a acció preocupar és una cosa una mica diferent. Llavors, en el cas de preocupar jo diria que no està tan estès l'ús intransitiu, li preocupa. Però aquí hi surten tots dos. Els verbs com preocupar, que usats transitivament tenen un valor causatiu i que en la forma pronominal expressen el procés que condueix a un canvi d'estat psicològic, quan porten el complement en datiu indiquen l'estat psicològic que experimenta la persona afectada. Aquesta tercera opció, tot i ser força estesa, no és d'ús general. Un cas equivalent al de preocupar és el de molestar. Jo crec que és molt més clar el cas de molestar. La,
l'ús diferent el veiem clar més parlants, per dir-ho d'alguna manera. Llavors jo aquí us he posat, preocupar i molestar no surten com a intransitius encara el DIEC 2 ni el Gran Diccionari ni el Diccionari de Verbs, encantar no surt el DIEC, però sí que surt com a intransitiu, o sigui, no surt el DIEC com a intransitiu, però sí que hi surt, el Gran Diccionari i el Diccionari de Verbs. I ara ja no sé quin... Ara bé, ser, estar i haver-hi, que jo quasi us recomanaria, sí, us recomanaria que us ho llegíssiu, perquè és, té és molt de detallets i per acabar una classe és mortal. Llavors, potser jo m'ho saltaria, ja us ho tampoc canvia tantíssim del que hem fet els últims anys, de les propostes de Joan Solà, del que diu la gramàtica al català contemporani. Per tant, podem mirar una miqueta aquests altres aspectes de sintaxi que tenim a partir de la pàgina 39. També em faré una tria i amb això acabarem, perquè després ja ve, l'annex aquell que ja hem comentat abans. Alien, no ha canviat el que havia dit Fabra sobre el ian davant d'infinitiu amb valor temporal. El que estaria bé que canviés és la interpretació que fem de la gramàtica ara, en relació amb la interpretació que es va fer de la gramàtica de Fabra fa 100 anys. Fabra va dir que de les dues s'havia de donar preferència a en més infinitiu, però en alguns casos jo he vist llibres de text que deien que el més infinitiu era un castellanisme. O sigui que potser la segona vegada que ens ho diuen entendrem que el més infinitiu no és un castellanisme. Durant aquests 100 anys s'ha donat molta prioritat en, per davant de al. Aquí diu, diu al costat de la construcció en més infinitiu, a la qual s'ha donat preferència en els registres formals, és el que havia fet Fabra i ells ho constaten. Llavors, aquí ho expliquen, la construcció en val és una forma genuïna, esperem que cap llibre de text mai digui que és un castellanisme, que en la llengua antiga s'usava amb un infinitiu nominalitzat i amb valor duratiu, això ja us ho llegireu. En valencià distingeixen entre en més infinitiu i al més infinitiu, tenen valors aspectuals diferents. Per tant, ells farien servir una forma o l'altra segons el que volen dir. Nosaltres no fem la distinció, aquesta distinció, i per tant, si de cas fem una distinció, potser més de formalitat. A les Illes Balears, en més infinitiu, té un ús absolutament col·loquial i molt estès, molt diferent del que fem aquí. Digue-m'ho en saber, per dir digue-m'ho quan ho sàpigues, per exemple. Per tant, és tot un món. Llavors, hi ha... adéu, fins aviat. Passem a la construcció següent. Portar temps fent una cosa. S'ha acceptat. Aquesta la podria haver posat a la llista aquella. Hi ha una construcció temporal... mirem, pàgina 39. Hi ha una construcció temporal relativament recent que equival semànticament a l'oració impersonal amb el verb fer, que és la construcció més genuïna. Diuen, és més nova, és més genuïna en fer. Es tracta de les oracions personals amb els verbs portar o dur, que seleccionen un complement de mesura i un sintagma adjectival que expressi una propietat contingent o un sintagma preposicional. El meu fill porta 3 dies engripat, de mala lluna, sense dormir. Fa contraposat, fa 3 dies que el meu fill està engripat, de mala lluna, no dorm. També s'usa aquesta construcció amb un gerundi de verb d'acció. Duia molts anys treballant d'institutriu. Porta estona fent el plaga. Que no sé què és fer el plaga. Dient, sí, suposo que és fer el... Fer el plaga, sí. Sí, fer el plaga és... Sí, fer estesa. Bé, i aquí fan... Relatiu. Pàgina 40. Aquí hi ha diverses coses. Una, potser val la pena que anem als casos de duplicació, i amb això, hi ha una coseta sobre el gerundi i acabarem. Casos de duplicació aparent del relatiu. Hi ha tots els verbs lexicalitzats, haver-hi, sentir-hi... Pàgina 40, part de baix. Sortir-se'n, quan tenim
Verbs amb el pronom lexicalitzat, evidentment la duplicació és aparent, hi ha una lexicalització. Un lloc on hi ha, doncs aquest i, va amb el verb haver-hi, no és que... He vist un cartell en el qual no hi posa, no hi diu res d'això que comentes, és el cas que hem vist abans. La duplicació en pronom de datiu també ja us ho mirareu. M'interessa que mirem, pàgina 41, el cas C, que potser ja el teniu present, Joan Solà l'havia explicat en articles. Ens van dur 10 vehicles espatllats, els quals només en vam poder arreglar 3. En aquest cas, el que havia explicat Joan Solà, i aquí s'explica potser d'una manera una mica diferent, però el nucli, la idea és la mateixa, és que el pronom relatiu té com a antecedent 10 vehicles espatllats, i el pronom en representa dintre de la subordinada de relatiu vehicles espatllats, que hem extret de 3 vehicles espatllats. Per tant, cadascun dels pronoms fa una funció sintàctica diferent. Això, Fabra, aquest tipus d'exemple no en va parlar. Joan Solà en va començar a parlar perquè es va trobar exemples ultracorregits, sense aquest segon pronom. Llavors ell deia... Jo aquí no sé per què, però a mi el que dèiem abans de la intuïció. A mi la intuïció em diu que aquí va el pronom. I després amb en Sebastià Bonet s'ho van mirar i en Sebastià Bonet li va dir això que acabem de veure. Cada un fa una funció. I per tant, tots dos hi han de ser. Qui es parla de les subordinades de relatiu amb infinitiu? Allò de com conèixer la ciutat? Restaurants on degustar la cuina local? En registres formals són més habituals altres construccions. Sobre el gerundi ja us ho mirareu. Penso que és... Sí, la norma general és la mateixa, el de posterioritat, conseqüència, tot això és... Però aquí surten uns quants casos, dona mirant el mar... Ja us ho mirareu. Diferent ai, diferent de, s'accepten totes dues. Diferent a, diferent de. Alt i en davant d'infinitiu amb valor causal, també us ho mirareu, pàgina 44. I vull acabar amb una observació sobre la negació. Amb això acabarem. Pàgina 45. Ens diu, els quantificadors negatius, cap, ningú, res, mai, enlloc, gens, gaire, en ma vida, en ta vida, en sa vida. Fixeu-vos com ho diu, la gramàtica és un cas d'aquells de mirar com ho diu. Aporten informació nova. Els temes i remes que vam veure el primer dia, us en recordeu? Aporten informació nova. On anava la informació nova? Al principi o al final? Al final. Per tant, dient això, aporten informació nova, t'estan dient que el lloc normal d'aquests elements és el final de l'oració. Molt bé. I per això solen aparèixer en posició postverbal. Però també és possible que s'anteposin al verb i poden ocórrer igualment sense cap verb explícit. Però la primera idea és aporten informació nova. En les oracions negatives, quan van posposats al verb, exigeixen la presència d'un element negatiu, no he anat enlloc, això és clar, seria gramatical sense el no. Quan van davant del verb, la simple anteposició és suficient per atorgar un valor negatiu a l'oració i llavors és possible tant el manteniment com l'elisió de l'adverbi no. Que de fet Fabra ja ho va dir així, ja va donar la doble opció. Preferible amb... no, però diu, el manteniment és la solució més habitual en els registres formals. Sí? Per tant, no ha variat res del que deia Fabra el que diu ara la gramàtica. Però, què us volia comentar? A veure, d'altra banda, un quantificador negatiu en posició preverbal pot legitimar la presència d'un altre, pot aparèixer un altre quantificador negatiu, ningú va dir res en contra, tens ningú i res. Ara, lletra petita. És poc freqüent l'anteposició de gens o mai. Poseu-vos el mai en fluorescent, o com vulgueu. I encara menys la de gaire. Aquest darrer només pot usar-se anteposat si rep èmfasi contrastiu i precedit de no. No gaires amics farem amb aquest comportament. Quan ens diuen és poc freqüent l'anteposició de gens o mai, ens diuen que ens hem passat 100 anys dient mai, no, mai, no, mai, no, perquè es vegi que sabem fer la doble negació.
però que aquesta posició és molt poc freqüent per la raó que ens han dit a dalt, perquè aquest mai normalment hi aporta informació nova i per tant va al final de l'oració. Això, per exemple, abans parlàvem de la ràdio, Catalunya Ràdio, fa 30 anys ja van decidir posar no ho he vist mai, i no, mai no ho he vist, ni mai ho he vist, ni fer-la ni no fer-la, era posar, perquè veiem que era més natural, no ens sabíem tot això, però dèiem, no ho ha fet mai, és més natural que mai ho ha fet o mai no ho ha fet. Per tant, criteri d'estil, preferim aquesta estructura a l'altra. Ara això, diguem que arriba a un rang no normatiu de no pot ser, però ens diuen és poc freqüent l'anteposició de gens o mai. Per tant, ens diuen que tant d'insistir a mai no, ara hi ha aquell mai caminaràs sol, doncs ho hauríem de dir a l'assemblea, no caminaràs mai sol, sol. I el del gos, ell mai no ho faria. No, no, és que és una plaga el mai no. El mai no és una plaga que, mira... No, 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 això ve de jo sé fer la doble negació. Sí, o sigui, el mai no és com el realitzar. I com el portal d'aquell d'abans mal utilitzat. Però és que això de l'ordre, cada llengua ho té com ho té. Sí, a veure, no és que no puguis dir mai al davant, tu el pots tenir com a adjunt oracional, pot ser adjunt oracional. El que diuen és que com que són elements negatius, acostumen a ser ramàtics, acostumen a ser a portar informació nova i per això és més freqüent que vagin al darrere, no és que no puguis tenir-los al davant. Jo el que comento aquí és que això que hem donat inconscientment a vegades prioritat a l'altra construcció i que en canvi el que fa la gramàtica és per raons informatives de tema, rema, de distribució del tema i el rema, dir que és més freqüent, és més normal que aquests elements siguin informació nova i per tant que vagin al darrere. Sí, sí. Tu et vols quedar tranquil amb el mai no, que et deu agradar molt. Però... Home, jo sempre, moltes vegades l'he trobat una mica posat amb calçador i, no, i llavors ara sé el motiu i m'he quedat molt contenta de saber-ne el motiu.